Mendeley és un gestor de referències bibliogràfiques, però també és una xarxa social acadèmica i un catàleg col·laboratiu de literatura científica. Podem accedir-hi des de la versió en línia o des de la versió local que cal instal·lar-se a l'ordinador. Les dues versions es complementen i es sincronitzen. La versió local, anomenada Desktop, és una aplicació d'escriptori pensada per gestionar referències i citar. A l'esquerra trobem les eines per organitzar les nostres referències i també filtres per localitzar diferents documents. A la part central, les referències de la nostra biblioteca personal i a la columna dreta podem visualitzar i editar els documents d'un en un. La versió en línia ens permet accedir al nostre compte des de qualsevol dispositiu amb accés a Internet. A través d'aquesta versió podem accedir a les nostres referències bibliogràfiques, però també a d'altres apartats, grups, articles suggerits i el fons documental nodrit per tota la comunitat d'usuaris investigadors registrats a Mendeley. Un cop haguem fet servir qualsevol de les dues versions, és molt important sincronitzar abans de tancar per no perdre qualsevol modificació que haguem fet. A la versió online ho hem de fer amb la tecla F5 i a la versió local amb el botó de sincronitzar.